Els professionals del Departament de Salut de la Ribera no poden més i per això des de Comissions Obreres tornen a reclamar que s'incorporen més professionals, més sanitaris. Per això hem vingut per a parlar amb Àngels López, delegada de personal de Comissions Obreres, per a que ens explique la situació que s'està vivint a dia d'avui en el Departament de Salut de la Ribera. Àngels, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Com bé he dit, no se pot més. Els sanitaris estan saturats i se necessita urgentment reforços de professionals. A veure, este departament sempre ha sigut molt deficitari en quant al personal i el tema de la pandèmia del coronavirus ha fet que aquestes deficiències encara s'evidencien més. I ara cada vegada, entre les persones que estem contagiades, entre les persones que estan ja cansades de tant, perquè si la ciutadania està cansada, nosaltres també estem cansats. Entonces, n'hi ha un agotament tant físic com mental com emocional. Entonces, nosaltres la sensació que tenim és que primer, per un costat, estem un poc abandonats de l'administració perquè encara que han reforçat en 500 places des que es va fer la reversió és insuficient perquè n'hi ha molt poquetes places en aquest departament. Necessitem que se reforce, però no podem esperar a les 6.000 places que ha promès la Generalitat Valenciana. Necessitem els reforços ja perquè els centres estan saturats. En primària no considerem que estiguem tratant a les persones adequadament com se mereixen, sobretot les patologies cròniques que venen ja de temps i sobretot a les persones més vulnerables que tenen més difícil accés a vindre als centres de salut són les que estan un poc més abandonades. I en el centre hospitalari les deficiències que n'hi ha en les plantes, en hemodiàlisis, en quiròfano, les portem arrastrant ja molt de temps i aquesta situació està sobrecarregant moltíssim. Inclús personal sanitari ha tingut que renunciar d'alguna manera, inclús a les vacances, no?, per a poder estar a primera fila lluitant contra la Covid i fer front a la situació que estem vivint per aquesta falta de reforços. No? De fet, l'administració el que ha fet ha sigut prorrogar-le el període de vacances, que només acaba el 15 de gener, i s'ha allargat fins al 15 de març perquè evidentment se veia que no n'hi havia prou gent per a tindre que assumir tota la tarea que tenim. Entonces, les consultes estan sobrecarregades, els quiròfans estan sobrecarregats i després el tema és que està deixant-se de costat moltes patologies que normalment estarien tratant-se d'una altra manera i que ara les tratem conforme podem. Molt bé, perquè s'estan arribant inclús a suspendre a lo millor algun tipus de tractaments o operacions o encara no hem arribat a este extrem? O sí, en quina situació ens trobem a dia d'avui? A veure, suspendre tractaments o suspendre intervencions és molt poquet. El tema està en que les coses estan allargant-se perquè com la patologia Covid és lo primordial i el que més ens dona per al dia a dia, entonces altres coses van dilatant-se en el temps, però no perquè n'hi haga una programació de que això se va allargar, sinó perquè el dia i la jornada laboral dura el que dura i entonces després resulta que en el dia s'ha pogut atendre a X persones. I després que moltes persones saben la situació que n'hi ha, tampoc se venen per així i tens que estar tu moltes vegades recapacitant a veure quines persones no venen, quines han vingut i estar un poc controlant això. I és una tarea molt difícil. Àngels, moltíssimes gràcies per atendre'ns a Ribera Televisió. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per poder-nos donar veu perquè la gent escolte i també demanar responsabilitat perquè les persones intenten no contagiar-se perquè això millora la nostra professió, però és que a més també millora ells perquè podrem atendre-los millor. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens quedem en esta crida, en esta urgència, com bé he dit abans, i des de Comissions Obreres també reclamen aquests reforços de personal sanitari per al Departament de Salut de la Ribera.